Són 40 anys de recorregut per més de 50 xocs que són els representatius de tota la història, però es parla de tota la indústria del videojoc des dels seus arrels inicials fins ara, tant a l'Amèrica, al Japó i a Europa, i a la península ibèrica, que hi ha hagut també programadors molt particulars. El primer videojoc era només unes llums al televisor que es connectaven i es ficava a dalt com una plana de paper per simular que això era un camp de futbol. Ara mateix, tant el FIFA o el Pro Evolution Soccer, que són els més coneguts del món de la simulació, o el Football Manager del món del management, són gigas i gigas de programadors, de dissenyadors, etc., amb gràfics que semblen a vegades millor que la televisió de la vida real.